Sara. Ai, mira, Oh, happy day. Oh, happy day. Només aquí tenim una referència. When Jesus was. Costa ser. Jesus was. Això és el sud i ara dono la volta, me'n vaig cap al nord i visualitzo el tram 33, que per ser que no era massa ple, la gent ja no hi cap. Això és fantàstic. La gent emplenarà el que és la carretera, no la cua, sinó la carretera. La gent està pel mig de la carretera. Aquí el Joan i la Teresa. Aquí estem. Disfressats. I veieu com està tocant el tram 32. La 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 la. La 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 la. Estic al·lucinant. El tram 33, que aquest matí marcava de color carbassa, no estava vermell del tot, la gent no cap a la carretera. Hi ha la fila, més gent al mig de la carretera, més gent a l'altre costat de carretera. És impressionant. La gent al·lucina. No sé com deuen estar els altres trams, que ja marcaven color vermell. Doncs aquest, que marcava que no estava ple, la gent no hi cap. Això és fantàstic, mai vist. Ha passat una caravana francesa i amb una cara de l'Ocini que era espectacular. Fantàstic. Ha valgut la pena.